Hola, sóc Robert García Pano i us vull presentar un llibre, ara per Sant Jordi. És aquest llibre. El vam publicar en una d'edicions i va néixer arreu d'una experiència amb un fill gran, Pau, que li vaig donar un poema a llegir i quan el va llegir em va dir «Papa, no vull que et taquin a la presó». I per això aquest és el títol del llibre. El llibre combina el que és poesia i fotografies. Cada poema té una fotografia en la que està inspirada i simplement us llegiré un poema que he triat perquè trobo que és molt adient per aquests dies de confinament. L'acompanyarem d'una música de fons que és la que està recomanada per cadascú dels poemes al final del llibre. Es titula Prou. Plou. A poc es fa tot moll. Plou. I cop a cop el fem tot tou. Plou. Glop a glop el món es mou, perquè està moll, tot i ser tou. Plou. Un món de tots, un món que cou, que vol dir prou. Plou. A poc el món es mou. Quan dirà prou? Plou. De moment, plou. Doncs bueno, aquest és el llibre i us desitjo un molt bon Sant Jordi confinat i cuideu-vos.